Pues avui anem a fer fotos. No hem fet enlloc? En teoria en torna a quedar per fer fotos, però bueno, segurament no en traguem cap de bona, així que anem a agafar tonteries 10 minuts. No, ni de conya. Jo ja he pres, jo no te'n sortim fent que fer fotos. Ja vendrà un moment posterior on faig els gilipollets segurament a fer. Evidentment. Amarga i un cavall, amarga i un cavall. Què dius? Enduc, et val rebre. No. Si és partit de tot per damunt dels caps. No vol que empleem el palo selfie. No, és la més cutre que hi ha. I anar sense mà com us veieu, no? No, perquè si ja ets de mà, no te lo pot llevar. El palo sí. ¿Para qué quiere un palo? Gràcies per la teva aportació, Marga. Podríem fer fotos aquí. Això és un mica... Gelates, podríem anar al sol, al balcó de Sant Caió, ens busquem aquí a sombra. Sí, està bé, som... Allà són dos guiris, oh, oh, oh. No sé si són guiris o no. Ja a darrere jo, gent que mos mira, saps? Que deuen seguir-hi. Ja no, sí. Aquí hay chocolate, no? Ara aquí va una càmera lenta mentre te lleves la coleta. Anem a l'altre costat, que jo vull una foto fora que me'l mirin. Sí, què tens acá? Quan t'acaba de dir, ai, m'intimida un poc. Bueno, estem fent fotos productives, no, Miquel? Productiva... Llavors, si em puc alguna a Instagram, és que està productiu, ¿vale? Com l'altra vegada, que va d'una càmera de 700 euros, 700 euros. No, com a mínim 2.000 i pico. Era guai aquella càmera. Bueno, van d'una càmera de com a mínim 2.000 i pico, i totes les fotos van sortir borroses d'aquella càmera. Les úniques que van sortir completes van ser de la teva càmera. Normal, però que conya, aquella càmera, era superdifícil. Perquè a més era Sony, que ningú sabia emplear una Sony. Vosaltres sabeu emplear una Sony? No, Perquè se'n va, que... perquè fèiem el mongui. Aquesta senyora m'ha intentat fer fotos, Jo. però li han sortit tirant de puta merda, així que... La meva no són les fotos, me sap greu. Si imatge estàtica no és el meu. I el vídeo? Tampoc. Ella bueno. sap enviar gifs. Si això és algo bo, me les ha hagut de fer el senyor Miquel, però només me n'ha mostrat una, així que... És suficient. Segur que no. Perquè m'ha hagut per aquí. Mira, això som jo. Tu, Suficient com per tothom. poder repetir-te, saps? A mi m'agrada. Per les retoques tan bo. Jo som molt manco retocant. És en plan... Bueno, i fem fotos. Jo sé fer vídeo. I
I jo tinc idees, i feim un grup que te cagues. Mira, ell fa fotos, jo faig vídeo, ella porta les idees de tant en quant. No, de tant en quant no. Mireu que bonito, sempre que venim mos mostrem el mateix, però bueno. Sí, sempre anem per llocs més turístics, som gilipolles. Això és una marga fent de hipster. Realment només és una foto. Tu què saps? Tot això està. No està menjant, és una il·lusió òptica, mare de la marga. El Miquel és que no menja, de moment. Tira-la aquí. Sí, no fa de carcassa ni res. Pues hem vingut aquí, que en teoria hem de menjar sa, saps? Però... Oh, ja, a una altra banda, Què? aquí hi ha feina de porcs. Feina de Això ja és porc. porcar al màxim. Gravant després quan mengem el postre. Bueno, i ara anem a la posta de sol, així que, segons na Siri, Passant el que encara ha passat des de matí. tenim temps. Què? Què passem? Ara passa el que ha passat des de matí. Després de dir, anem a la posta de sol. No ho està pillant. Deixeu-la. No, deixeu-la, Les no. drogues és el que té. Quan tu vegis te'n donaràs compte del que està dient. Con tu xiste. Conta un xiste. Saps un mexicà que té el llibre de la Constitució en terra i li diu «Ándale!» Ja està. Bueno, és que no té ni gràcia, saps? Pues li vaig contar a la meva professora d'història. Van riure de jo perquè li vaig contar que me va sortir este en la seva classe. És molt trista la meva vida. Pues aquest és el nostre plan d'ara, prendre el sol. De veritat. És que no sé per què l'aguant. Perquè me deixa un gorro, si no. I no un guant. Ara ja no. Ara ja sí. Mira, una altra vegada. Quina passada, no? Ala, arreglat. Mireu que bonito. Me cago en dir. Ándele. Darrerament, les fotos de Snapchat se m'avorren. No m'agravis això, que estic super indignada. Senyors de Snapchat, per favor, per què coño m'ha borrat les fotos? Si no tens megas, guardeu-me la foto i la penjo després a casa nostra quan tingui el wifi. O qualque lloc on tingui wifi. Quan no m'ha borrat la puta foto. No sé si ho puc estar. Ho heu entès? Indignació. Ah, pica. Més fort. Que pica. Sí, home, no, això de pegar-me... No, això és violència. Com si fos una broma. The horses and the ponies vos faran una declaració. Lo siento. Después no se penjará, me he pues no te equivocado. metas. Lo siento. Tio, no és tan difícil. I la venga, tu també, zorra. Ja, venga, Arra. una, No, dues... no xerraràs. Quan no xerris, te pego. Però també, per tu eres. Te diré cara en xoi i te pegaré. Toda esa cara. Una, No, dues... no, no. The horses and the ponies. Antonio, nervis. Hola, tu que els coneixes de tota la vida. És l'Antonio, no ho passa per grup ara. Però no eren Antonio, Sí, és l'Antonio i na Dolors. eren a Dolors. Vol na Dolors? No sé, sé com va tirar els colors, eren a Dolors. Sí, però l'Antonio també hi era. L'Antonio és de... Lo siento, m'he equivocat. Ai, n'hi ha dues. Ah, no, tu mateixa. No, són dues, però això de primer un i Ja després pensava que l'altre. canviava la veu. En plan, No. Lo siento. me equivocaba. No volverá a ocurrir. Bé, no tot en tot. Claro. Vinga, una, dues... Ui, que lliri. The horses and the ponies. Faran una declaració. The The horses and the ponies vos faran una declaració.
Lo siento, me he equivocado. No volverá a ocurrir.